hem vist tots que hi ha un requeriment oficial per part dels bombers, per part de la Generalitat, de que no se puguen realitzar aquests focs artificials, se salta la prohibició i se fan. I se produeix un incendi i se produeix un problema de destrucció mediambiental. Jo crec que no hi ha que fer un expedient que dure setmanes, no? Jo crec que en 48 hores hi ha més que suficient per resoldre'l i prendre les decisions oportunes. I des de la responsabilitat política, el president del Partit Popular li pareix bé l'actuació del senyor alcalde de Cullera? Li pareix raonable al president de la Generalitat, al president del Partit Popular, el que ha fet l'alcalde de Cullera? I si no li pareix bé, què espera per a prendre decisions? Perquè el silenci, en aquest cas, és recolzar l'alcalde de Cullera.